Hola, sóc la Diana de l'equip de reporters. Només queden 4 dies per la canonització. Sabies que les missioneres creuades de l'Església estan a 4 continents i un total de 21 països? Sempre allí on més les necessiten, seguint el lema de la Mare Nazaria, bajar a la calle. Només queden 4 dies.